Tots els meus aldarulls, desconnecto les llums sota els ulls, però de sobte una làmpara irromp en la fosca i la fa clara. Feia temps que no veia per aquí tu i la teva mania de menjar-te un llibre just quan jo me'n vaig a dormir. Com desequilibra fins demà al matí la distància entre els nostres balcons. En anys llum deu ser cosa de menys d'un segon, però rere la cortina un ombra xina llegeix mentre amb la mà em diu vine. Sota d'un llum encert et diria tantes coses, però just ara no em surt res. Tantes coses, però encara no les he après. I si vols faig mitja volta i et deixo llegir un xic més. Però incapaç de dormir sobre sol més fàcils. T'espero amb els ulls tancats. Molt bé, no us pareu, eh?